Nosaltres sempre diem menja de colors, no? És una manera fàcil que tu saps que si el teu àpat està ple de colors aconseguiràs incorporar tots els grups de la piràmide, totes les vitamines, tots els minerals que necessites. El bus itinerant de la Fundació Alícia ha estat l'encarregat d'inaugurar la 12a mostra gastronòmica Sant Quirze al Vallès. Al llarg de tot el dissabte, el bus ha fet parada a la Rambla Lluís Companys amb la finalitat d'apropar a la ciutadania el camí cap a la bona alimentació. A través de jocs didàctics per als més menuts, vídeos interactius i tallers pràctics de cuina han pogut conèixer de prop quins són els aspectes a tenir en compte per portar una alimentació sana. En els tallers, bàsicament, realitzem d'una manera teòrico-pràctica, o sigui, perquè no es faci sobretot pesat per la persona que ve aquí, que pugui, primer de tot, veure i aprendre segons el taller, perquè tenim tallers des de nens, o sigui, escoles que venen, els ensenyem una mica a menjar la fruita, introduir la fruita, quina és la millor manera de menjar la fruita, després també com preparar-se un bon esmorzar. A l'interior del bus, una dietista també ha explicat de quina manera es pot portar una dieta sana i equilibrada sense prohibir aquells aliments que més ens agraden. El més important és tenir una dieta equilibrada, incorporar tots els grups de la piràmide i en la freqüència en la que està recomanada. O sigui, nosaltres mai sentiràs que prohibim cap aliment, al contrari. Volem entendre com menja tothom i d'aquesta manera que ells mateixos sàpiguin el per què han de menjar una cosa i no han de menjar una altra, perquè moltes vegades el desconeixement és el que porta a que no ho fem bé. El bus Alícia ha coincidit amb el Mercat Ecològic del Vallès, donant a conèixer d'una forma completa quins són els hàbits de compra i de consum per a una bona alimentació. Llegar tot això del mercat ecològic i d'anar seguint avançant, treballant això, per una vida més sana, una alimentació més sana, tota la piràmide aquesta que m'ha encantat, i anar a seguir treballant amb tot això. Jo, com que vinc del món de la sanitat i conec el cardiòleg, el Valentí Fuster, segueixo molt la seva trajectòria. Vam veure que hi havia la Fundació, juntament amb la Generalitat i la Caixa, i ell, com a cardiòleg, és el que orienta més o menys tot el tipus d'alimentació. I això crec que ha estat un encert per tota Catalunya, perquè és un bus que és itinerant, visitarà tots els municipis. Els visitants, que van omplir el bus durant tot el dia, van valorar d'una manera excel·lent la iniciativa per educar i conscienciar la gent per dur una bona dieta. Tot el que sigui educar i conscienciar la gent amb l'alimentació natural, equilibrada, en la nostra societat és molt bàsic. Hem de recuperar els bons hàbits. Em sembla perfecte, perquè a més pots, amb els fills i amb els nets, els pots explicar com cuinar, com a més pots fer exercici, a més, que és necessari. Doncs que hem de controlar el menjar, que no tot és engreixar-nos, sinó que hem de fer dieta també. La carn, no sé, 3 dies per la setmana. Cuinar com es fa la collita, com es planta. Els cereals s'han de menjar cada dia. M'ha interessat molt tota aquesta cuina i vull ser cuiner. Jo als meus amics els recomanaria que vinguessin aquí a Alícia.